Me diuen Jordina Bravo, soc artesana barretaire i artesana florista. Vaig començar vaig estudiar disseny de moda i una cosa em va portar a l'altra i em vaig especialitzar en barrets, més que en barrets, en flor de seda, que és un complement que està molt lligat a la barreteria. I després vaig començar a fer molta núvia, perquè la flor està molt lligada a la núvia, i dels barrets als rams de núvia vaig passar a l'artesania de la floristeria i ara tinc una botiga on treballo de florista. Tinc una floristeria a peu de carrer a Tortosa, al centre, on venc flors, faig rams, centres, tot el que està lligat en la floristeria. Després vaig a fires també, tant com a barretaire com a florista. Faig tallers, de cara a Nadal faig tallers de corones de Nadal. A la primavera faig altres tallers lligats més en la primavera i en les flors que hi ha de temporada. Treballar en flors és treballar en natura, és treballar en vitamines, no? És com si et prenguessis una pastilla de vitamina C, que te fa falta, o una mica de sol, surts a prendre el sol, una mica de vitamina D, doncs treballar en flors és això, és una vitamina indispensable per a la vida, penso.